Què és la grafologia? En quins àmbits és útil? Com podem fer estudis de personalitat a partir de la lletra manuscrita? T'ho expliquem ara mateix al Tal dit, tal fet. Fem grafologia amb Cristina Estup. Els ulls d'un grafòleg entrenat, veure la lletra d'una persona és com veure el bonic paisatge de la seva personalitat en tota la seva complexitat. És com una foto, des de la vessant més social fins als racons més amagats de la personalitat d'aquesta persona. Les pors, les inseguretats... Bé, la grafologia, deixeu-me que ho digui bé, lluny de ser una tècnica superficial, allò d'endevinar la signatura, allò que fem tots, eh? Ets grafòleg? Oh, mira, faig la firma i digue'm com sóc. No, és un test projectiu altament fiable que, completant el puzzle de tots els interrogants de l'escriptura, va revelant un autèntic retrat de com és la persona. Hem fet una petita introducció, Cristina, del que molt és bé, la grafologia. Molt encertada. És difícil d'aprendre la grafologia? Depèn de quin nivell el volem aprendre. Si és per exercir de grafòleg, potser sí que és més complex. No, ho és. Perquè hi ha molta gent que comença a estudiar grafologia i després d'uns quants anys, doncs, estudiant una mica cap aquí i cap allà, arriben a la conclusió, i jo també hi vaig arribar, solo sé que no sé nada. Jo crec que és una conclusió molt honesta i molt... I a partir d'aquell moment... És molt digna, no? Molt digna, i és a partir d'aquell moment és quan comences a ser receptiu per començar a aprendre. Que de fet és... També sabem molta gent, quan surt de la carrera, és quan comencen a aprendre. Pues, una mica amb la grafologia passa el mateix. Un cop acabes la formació, és quan comences... És quan t'adones que no saps res i dius, ara m'hi he de posar, perquè vol molta pràctica. Uh-huh. Llavors, per exemple, a França, és que clar, aquí, això és perquè també es va estudiant d'una forma poder No tan reglada. A França, Itàlia, Alemanya, molts països, és una carrera universitària de mínim 4 anys íntimament lligada a la psicologia, però que carrera sola, eh? Vull dir que no és que sigui... O sigui, un grafòleg en aquests països, a França, Itàlia, Alemanya i altres països, ha estat 4 anys estudiant aquella carrera. Mínim. A la universitat, I no, ja n'hi ha, eh? Però, bueno, si el que volem és, sense grans pretensions, saber una mica, doncs, què volen dir els diferents integrants de l'escriptura, doncs, amb un primer nivell, amb un primer curs, ja n'hi ha prou, eh? El que passa és que després, si volem, doncs, ajuntar totes aquestes peces del puzzle que dèiem, necessitem una mica més d'estudi, no? Estudiar una mica més, no? Sí, aquest és el curs que nosaltres a Espai Grafològic li hem dit el curs superior, eh? Li hem donat aquest nom més que res per també donar-li la seva importància, perquè a més a més només el recomanem per qui realment, doncs, després de provar sort amb el primer curs, que és més lleuger, doncs realment tingui ganes de dedicar-se a això, perquè en aquell curs ja deixem enrere aquella cosa més relaxada, més divertida, més que tot és novetat i els alumnes escolten i bueno, fem 4 pràctiques, però és molt més relaxat per ja començar a remengar-nos i a treballar, perquè una de les coses que vol la grafologia és molta pràctica, és aplicar-ho, perquè és que no és quan dius això, solo sé que no sé nada. Clar. Llavors, és, una de les coses difícils és aprendre a ajuntar les peces, totes aquestes peces que són contradictòries, perquè són complexes i són contradictòries. Llavors, saber això, doncs, que el groc i el blau fan verd, no? Sí. I aquesta part és la que és difícil per rejar els colors. Uh-huh. I vosaltres feu tutories, eh? Sí? Sí, precisament per això, perquè quan pels alumnes, exalumnes del segon curs, deien, ara què? Ara no tenim on anar, ja hem acabat la formació, ara què farem? I vam acordar, doncs, de trobar-nos un cop al mes i així ho estem fent des de fa un parell d'anys. Uh-huh. Un cop al mes de fer tutories guiades, perquè hi ha gent que han acabat d'estudiar i volen continuar tenint un lloc on de poder
pues això, consultar dubtes. I quan han acabat aquesta formació, ja sigui del primer curs o el superior, després, quines sortides hi ha a les persones que s'han format en grafologia? Et pots guanyar veritablement la vida amb la grafologia? No, Cristina? Si t'hi poses, ja pots guanyar la vida. Hi ha la part, per mi, la més maca, hi ha gent que acudeix a un informe grafopsicològic per conèixer-se més bé. Aquests informes a mi m'encanten, però clar, cauen una mica més a comptagotes perquè, bueno, els temps tampoc conviden poder a gastar diners en fer un informe sobre nosaltres mateixos. O no se'ns passa encara poder tant pel cap, però quan m'acau un informe d'aquests, és el fantàstic, millor. No? Després, en el camp de la psicologia, cada vegada hi ha més psicòlegs, o bé que es formen amb grafologia, o bé que fan ús dels serveis d'un grafòleg per anar seguint la evolució que té una teràpia en una determinada persona, perquè a través de la lletra també es pot veure. Mm-hmm. També les relacions humanes, per estudiar la compatibilitat entre parelles, o gent que ha de treballar conjuntament amb un grup de treball, per veure si són compatibles per treballar conjuntament. Mm-hmm. La grafologia infantil, en el camp de la pedagogia, que és un altre dels cursos que també fem a Espai Grafològics, doncs la grafologia infantil és un dels millors mètodes de detecció de problemes en els nens, perquè els nens moltes vegades, si tenen un problema, o no ho saben expressar o no saben ni que tenen el problema, i els que han de tractar amb el nen poder tampoc tenen forma d'arribar amb tanta profunditat. Llavors és una forma indirecta, indolora, no? de detectar, doncs, problemes incipients en els nens. Uh-huh. I també ens podem especialitzar en grafoteràpia, que és sí, un altre curs que també fem, on vam parlar aquí, que fem sí. A Espai Grafològic, i exercita de grafoterapeuta, que és ajudar la gent a millorar diferents aspectes de la seva vida a través d'una modificació guiada a l'escriptura. En recursos humans, ens avançaves fa uns dies que parlàvem de grafologia, és on més es pot aplicar la grafologia, en la recerca de personal per empreses, sí? Sí, per això l'he deixat per últim, perquè és aquí on realment, si volem, on més bé ens podem guanyar la vida amb la grafologia, i es nota moltíssim. S'estalvia molts diners en les empreses, tot i que d'entrada sembla que és un cost afegit a la selecció de personal, al contrari, perquè equivocar-nos amb selecció de personal costos. És molt car i és costós, és com un petit divorci cada vegada, no? Vull dir que ens hem de repartir el que és teu i el que és meu, i no, per empreses té més d'un alt nivell de formació dels seus treballadors, és molt important haver fet tant com poden abans de signar el contracte per conèixer la persona a qui agafen. Llavors aquí sí que hi ha una bona sortida, i de fet a França ja comença a ser l'eina principal. El 50% de les empreses, No, i el 80% de les consultores, és a dir, les empreses de selecció de personal ja estan formades en grafologia o tenen els seus consultors formats en grafologia. Aquí a Espanya també, cada vegada més. De fet, jo ara estic formant una empresa de selecció de personal, una de les grans aquí a Girona, doncs l'estic formant en fer ús de la grafologia a tots els consultors. O sigui, han fet una aposta forta. Molt bé. I bueno, ells a partir de l'any que ve doncs treballaran amb la grafologia com una eina més per diferenciar-se. I per fer aquesta selecció de personal. Abans has parlat del preu d'un informe, d'un estudi de personalitat, d'un informe grafològic. Uh-huh. És costós? És costosa una anàlisi grafològica feta per un expert? En aquest cas feta, per exemple, per tu, que ets experta en grafologia? Deixant de banda la part de selecció de personal, que sempre depèn de quin estudi s'ha de fer, el que és aquest informe que a mi m'agrada tant, que és tan profund i que és tan complet, aquests tenen preus que oscil·len entre 120 i 200 euros, depenent del grafòleg. I això està més que justificat, perquè realment hi ha moltes hores de feina entre la grafologia, és a dir, mesurar-ho tot, l'anàlisi i després l'informe final. Hi ha hores de feina que no les podem estalviar si volem fer una bona feina, clar, després que n'hi ha que treballen amb més o menys profunditat, no? Però si volem fer una bona feina, aquesta feina no ens la treu ningú. Què et va portar a tu a dedicar-te a la grafologia? Com has arribat fins a... I més tenint en compte que en el camí va arribar un punt que vas dir, solo sé que no sé nada. Sí, no? Sí. Abans has dit Mataró, que ja no hi ens de Mataró. Va ser parlant amb el responsable d'informàtica de l'Hospital de Mataró en aquell moment, que era client nostre a través de l'empresa que tenim, i ens va comentar que ell en la selecció de personal doncs, feia servir, per la seva plantilla d'informàtics, feia servir una eina, diu,
molt novedosa, molt, molt interessant, que és una tècnica, li diuen grafologia, i per conèixer molt més bé els detalls aquells que no podem conèixer a través de l'entrevista. Recordo, ja no hi és, però recordo que és una persona que realment a l'hora de seleccionar el personal li dona molta importància a detalls més enllà del currículum, és a dir, a nivell més personal de caràcter i això. Clar, la grafologia. Llavors jo a partir d'aquí me vaig començar a informar què és això de la grafologia, que a través de la lletra podem veure com és la persona. I em vaig començar a informar i vaig veure que és això, que és una eina bastant seriosa, fiable, bastant complexa també, i clar, com més complexa, més interessant és també. I bueno, al final vaig decidir iniciar l'aventura, doncs, endinsant-me en aquest món, que és la grafologia, per aprendre-ho. I després de molts anys d'experiència, en quin grau podries dir que la grafologia és fiable? Perquè parlaves de que és molt fiable. És molt fiable, és un test projectiu, però té un molt alt grau de fiabilitat, perquè és molt difícil d'alterar conscientment. Jo en cada classe que intento imitar alguna lletra per mostrar què vull dir a la... I és que no me surt, només és que intento allò mostrar a la pissarra, no? Pues mira, això és... costa molt alterar conscientment la nostra lletra. Costa molt, pensem ho verifico. Que tenim molt de lliure albir, però anem amb uns patrons i clar, alterar aquests patrons que són automatitzats és molt complicat. Llavors, com que estem estudiant un gest que és un reflex molt fidel dels nostres patrons mentals, és molt difícil d'alterar. Quines característiques ha de tenir un manuscrit, és a dir, un text escrit a mà, per poder-lo analitzar bé grafològicament, perquè tu puguis fer la teva feina? Perquè es pugui fer una bona feina, i més enllà de la llista de compres, la gent, doncs, foli mig, en blanc, jo si pot ser que sigui en boli, perquè sí? Este més bon fer, sí. Foli mig, perquè si tenim foli mig tenim el marge superior, tenim el marge inferior, tenim molt de recorregut, entrem en una zona ben inconscient i bueno, ja tenim suficient i signat al final. I si és en forma de carta, doncs millor. Crec que ho he dit tot, Sí. O sigui, foli i mig, forma de carta, escrit perfectament amb boli, i sense, i en blanc. Un foli sense en blanc, pautes, sense pautes, sí. Sense sí. Línies, el foli, i si pot ser, doncs això, signat al final, que és el complement perfecte, posar la signatura al final, la firma, no? Exactament, perquè ens mostra l'altra cara, la moneda, bueno, la cara interna, la moneda, sí. És allò, la guinda del pastel, no?, que diríem. Quins avantatges presenta la grafologia? És a dir, quins avantatges té? Jo diria que hi ha tres. L'alta fiabilitat. Sí. Després, la profunditat amb la que podem arribar a estudiar una persona. Es pot gravar, acretar amb molta, molta profunditat en la personalitat de les persones, les seves pors, aquelles motivacions subjacents que potser no ens som ni conscients nosaltres, i arribar a racons, que és això, que la pròpia persona no n'és ni conscient. Per això hi ha persones que acudeixen a la grafologia per conèixer-se més bé. I després un altre avantatge és que no fa mal, no cal ni veure la persona. I, al contrari, jo quasi prefereixo no haver vist la persona per fer l'informe, perquè treballes sense... Bueno, sense cap condicionant. Exacte, jo recordo com a pràctica vaig fer el meu home i... Home, doncs has de separar molt les coses, no? Sí. Per tant, si no l'has vist, molt millor, perquè no quedes condicionat i tu fas una feina que com a mínim saps que no està condicionat per res. Podríem dir totalment imparcial, no? Imparcial, exactament, que ho hem de saber ser sempre. Sí, però vaja, un dels avantatges és que no fa falta haver conegut la persona. Llavors això ho fa, doncs, molt lleuger, molt anònim, molt de pont. Jo dic indoloro. Indoloro, totalment. Cristina, no hem parlat abans en l'àmbit judicial, en l'àmbit de la investigació criminal i tot plegat, en el món de la justícia, també la grafologia té un paper molt important. Tens tota la raó. No ho he esmentat perquè és una altra branca de la grafologia, que no és la part que estudia el significat psicològic, sinó que és més comparativa. És la perícia cal·lígrafa. Sí. I estudia molt més el tema del que se'n diu documentoscòpia, per veure si hi ha falsificacions i comparativament, doncs, entre original i possible falsificació. Es pot detectar fàcilment una falsificació? Es pot. Jo, per mi, és una branca complicada, I ja tinc companys que s'hi han especialitzat i és una branca
complicada, però maca. Sí, està bé. I és, l'únic és que ja es desvia de la grafologia, perquè ja no entra en l'aspecte psicològic aquesta part, que és veure si una signatura o qualsevol cosa s'ha falsificat. És també més comparatiu. Seria una variant. Si voleu ampliar aquesta informació, saber més sobre la grafologia, espai-grafologic.cat. Aquí trobareu tota la informació dels cursos, de tota la formació que ofereixen Espai Grafològic, una formació, diguéssim, encapçalada per la Cristina Stubb, que ella és, doncs com molt bé ha explicat, al llarg de la seva trajectòria és grafòloga, especialitzada en grafologia, en aquest cas en diferents àmbits també, i també hi ha grafoteràpia a l'Espai Grafològic, també feu grafoteràpia. Sí. On? A Girona. Però com que la Cristina és una dona que està molt al dia de les noves tecnologies, fins i tot fa moltes vegades cursos via streaming, no? Sí, no sé si es pot fer en grafologia. Ho fem, perquè ens van seguint alguns, ja tinc un alumne de França que ens va seguint, hi ha un altre del País Valencià que també va seguint les classes online. Evidentment, limita una mica les classes, perquè has d'estar pendent d'una càmera, has d'estar pendent de compartir-ho tot molt. Però també es pot fer, Ho estem fent aquest any. Molt bé. Doncs si ens escolteu des d'altres llocs que us queden una mica més lluny de Girona, des de la xarxa de comunicació local, que sapigueu que només cal que consulteu i veureu la via com podeu fer aquests, apuntar-vos en aquests cursos d'espai grafològic, si us interessa la grafologia, que jo trobo que és molt, molt interessant.